Trepitgem terres eslovenes per primera vegada a aquest país. Provar l'aigua de l'Adriàtic. Anem. Bueno, què t'ha semblat l'aigua de l'Adriàtic? Guai. Guai. Com l'has notat? Mullada. Mullada. Estava... I aquestes són les vistes que es veuen des de la muralla. Abans estàvem a la torre, que és aquí. Hem arribat fins a la punteta de Piran. Hem deixat l'sticker. Per què no anar a sopar? Doncs anem a sopar. Avui... Perquè no tenim sopar. També, veritat, però bueno. Però queda millor pel vídeo dir que amb l'esforç que hem fet anem a sopar. Aquesta és l'espectacular hamburguesa que ens han servit. Que bona. Mira. Estàvem sopant tan tranquil·lament i hem recollit corrents perquè ve una tormenta per aquí que no vegis. Hem sortit molt d'hora, ens hem aixecat a les 7 i abans de les 8 hem marxat perquè al càmping que anem, que és a Piran, a Eslovènia, l'entrada podia ser a partir de les 10, que és quan surt la gent, en fi, un follon d'aquests. I ara són les 10 i 2 minuts, ens queden 30 quilòmetres per arribar, a veure si arribem, i ens falten 5 quilòmetres per la frontera eslovènia. 5, 4, 3, 2, 1... Eslovènia! Un altre sticker a enganxar! Trepitgem terres eslovenes per primera vegada a aquest país! Un gran passo per el gran hombre, un gran passo per al gran hombre. Ara anirem a la platja, que està molt a propet del càmping. Hem trobat lloc a aquest càmping perquè era bastant difícil. És una miqueta, ja veieu, no? Com és tot, així, una miqueta improvisat. Mireu, és com una esplanada gran i aparques més o menys on puguis. Però bueno, trobar lloc aquí a Piran és bastant difícil i al final ho hem pogut aconseguir, i això que és diumenge avui. Ara anirem cap a la platgeta. I la platja és de pedres. És de pedres la platja? Sí. Doncs ara anem a mirar-ho. Som-hi? Ens posem al banyador i anem. Sí. Vinga, fins ara. Abans d'anar a la platja, anem a procedir a fer l'enganxina de l'sticker, que és la de... Eslovènia. Eslovènia. Estàs preparat? No. Esteu preparats? Sí. Sí? Som-hi? Que això es va omplint ja, Però posa-la bé recta. Un altre país! La cabaneta! Bravo! Just al costat del càmping trobem aquesta llacuna d'aigua. No sé si deu ser, suposo que deu ser aigua salada, perquè el mar està al costat, tindrà que estar tot tancat. No es veu més perquè estic aquí a punt de caure. Està guai. I al càmping, o l'esplanada que estem situats en aquí, seguint el caminet. Aquesta part d'aquí és el càmping, o l'accés que et dona al càmping per poder aparcar. Estem tots apilodonats un al costat de l'altre, però és de les poques opcions que tens per poder aparcar aquí a Piran. Els Meco caminem cap a la platja de Piran, amb ganes de tocar per primera vegada l'aigua de l'Adriàtic i veure com està de freda. Què creieu? Serà aigua freda o serà aigua calenta?
estem al mar Adriàtic. No sabem la temperatura de l'aigua, suposo que estarà fresqueta. Mira la cara. Fa una miqueta de vent, però anem a provar l'aigua, ja que estem aquí ho provarem. Provar l'aigua de l'Adriàtic. Anem. Liga, man, wo ist lecker, ist nicht Uber, das ist nicht Von mir halt, ja, wie kannst du? Soc una persona que si l'aigua no està a 40 graus normalment no entro a l'aigua. Vaig a intentar banyar-me al mar Adriàtic, que m'han dit que està una miqueta fresqueta. No prometo res. Bueno, què t'ha semblat l'aigua de l'Adriàtic? Guai. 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 Com l'has notat? Mullada. Mullada. L'aigua d'aquí diu que està mullada. Més freda que la de casa, més calenta. Com l'has trobat? Més freda. Una mica més freda. I a vegades el dia tampoc acompanya. Aviam, fa sol, però la temperatura ambient és d'uns 24-25 graus i la veritat, venir-te molt de gust al bany, no, però ja que estàvem aquí, teníem que provar aquesta aigua. Sí o no? Sí. O sigui que experiència feta. Ja hem dinat, ara anem a fregar els plats, que el fregadero el tenim una miqueta més enllà d'on aparquem l'autocaravana. Estem una miqueta així amuntonats tots, però estem apirant. I després ja ens hem banyat i ara tocarà una miqueta de dutxa i anirem a veure la ciutat. Els plats estan per rentar i la pica queda a 10 minuts caminant del nostre lloc. És una de les coses que també en aquest càmping no ens va agradar gaire. By the end my face was sore from your stubble, but I still wanted more. And all the miles that we spent in the air, where we're going I don't care that night. Because I got to say, so I'm in love with you, what are we gonna do? So I'm in love with you, what are we gonna do now? Make me feel love and treasure, water in the desert, like I'm missing a puzzle piece. You make me feel loved, protected. Boy, we could talk forever on the couch, sipping bourbon, please. We will start up the French press. I'll be thinking to myself, how did I get so lucky? Your heart is sweet like honey. And in the evenings when we settle in bed, it's like you're in my head. How did I get so lucky? So I'll say it again and again. So I'm in love with you. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in mind. Something fake to me now. Ja ens hem dutxat, hem sortit del càmping Fiesa, ara anem cap a Piran, és un caminet que voreja el que és la platja, un caminet així, i ens esperen uns 4 quilòmetres per arribar. És l'únic càmping que hi ha a la ciutat o al poble, i la veritat que el càmping és una miqueta regulín, però és l'única opció que et donen. El que es dutxes, els serveis són una miqueta justets, però és l'única opció que teníem per poder
passar la nit per aquí, a prop de Piran. O sigui, anem a conèixer la ciutat. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Pugem a la torre, ens ha costat 8 euros als 4, un preu bastant raonable, la veritat, i anirem a veure les vistes que hi ha des de dalt la torre. Show me that you're not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me that you're not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Aquest és el premi després de l'ascens. Des d'aquí dalt, el poble de Piran s'obre davant nostre, amb els seus típics teulats de color terracota i l'Adriàtic de fons. You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop. Anem a deixar una petita petjada nostra a Eslovènia. Estem a la punteta de tot de Piran, la part que toca ja l'aigua, i anem a deixar constància del nostre pas per Eslovènia. Més cap allà. No, aquí. Apreta-la. Passa-li la mà per sobre, com si li fessis un massatge. I'm right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hands to hold. Without you, I feel torn like a sail. I aquí, al costat del far, allà on hem deixat la nostra empremta, trobem la Sirenita de Piran. Bueno, és com la de Copenhague, diuen, però és d'aquí, a Piran. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. With you, I fall. It's like I'm leaving all my past in silhouettes upon the wall. I entrem a la plaça Tartini, que porta el nom del famós compositor i violinista Giuseppe Tartini. Està al cor de la ciutat vella i és coneguda per la seva forma ovalada i els edificis històrics d'estil venecià. I'm a beautiful mess. It's like we're standing hand in hand with all our fears upon the edge. So start down right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you. Una de les visites imprescindibles de Piran és la seva muralla,
Una passejada per la història amb una perspectiva única sobre la ciutat. Des d'aquesta posició privilegiada sobre la muralla es contempla la meravellosa punta de la península on la ciutat de Pirana es projecta cap al mar Adriàtic. I aquestes són les vistes que es veuen des de la muralla. Abans estàvem a la torre, aquesta d'aquí. Hem arribat fins a la punteta de Piran, on hem deixat l'sticker. I ara estem a la muralla. Hem caminat molt avui, ens hem aixecat d'hora, hem caminat, hem vist Piran i hem dit, ens hem banyat a la platja i hem dit, per què no anar a sopar? Doncs anem a sopar. Avui... Perquè no tenim sopar, bàsicament. També és veritat, però bueno, però queda millor pel vídeo dir que amb l'esforç que hem fet anem a sopar. Aquí. Bueno, ho intentarem, a veure què tal. Què has demanat? Hamburguesa. Què has demanat? Xipirons. Aquesta és l'espectacular hamburguesa que ens han servit. Que bona. Mira. Moj budući mož da prišao. Thank you. Hvala. Xipirons. Que bons. Estàvem sopant tan tranquil·lament i hem recollit corrents perquè ve una tormenta per aquí que no vegis. I hem tingut que marxar corrents. Bueno, aquest és el sopar. Hem vingut corrents d'on estàvem sopant, hem entrat ja a la camereta, no ens hem mullat, però si fem silenci potser sentirem tronar i veure com llampega. Em sembla que aquesta nit també serà passada per aigua. Un nou dia ha començat, avui amb pluja, tota la pluja que vau veure ahir la nit, aquesta nit ha sigut espectacular, llamps, trons, pluja, no parat, ens està plovent. La previsió és de pluja durant tots aquests dies, ja veurem com ho passarem. 10 dies plovent. En principi la previsió és de 10 dies, però continuem vacances, el que sigui així, tot embarrat i tot plovent, però hem de continuar, ok? Avui anem a veure les coves La Postojna i el castell de Postojna, que està al costat. Som-hi?